Vinga, ens aturem un moment, volem parlar de la temperatura. Fa molts dies que parlem d'aquestes temperatures pràcticament estiuenques, un calor inusual a l'època que estem. Molt bé, doncs ahir vam conèixer un estudi d'Ecologistes en Acció que el que ens deia és que tot això, a part de que pugui ser una molèstia, contamina, afecta l'aire que respirem. El nostre company, el Sergi Molera, es troba acompanyat d'uns experts que ens poden posar llum també en aquest tema. Sergi, endavant. Bon dia, Gemma. Sí, doncs, segons aquest informe d'Ecologistes en Acció, els nivells d'ozó han repuntat aquest 2022 a Catalunya respecte al 2021 i al 2020, fins a nivells que l'OMS considera insalubres. Per parlar de tot això, ens acompanyen dos experts aquí a l'edifici ECOS, que engloba diverses entitats del tercer sector i ecologistes. En primer lloc, tenim el Sergi Cot, que és membre d'Ecologistes en Acció a Catalunya. Bon dia, Sergi. Aquesta concentració, aquesta calor prolongada, com afecta l'aire que respirem? Bé, bon dia. Correcte, el tema de l'ozó troposfèric és un contaminant molt complex, perquè suposo que ens sona, no?, que l'ozó, diguéssim, provoca, sí, diguéssim, genera la capa d'ozó a l'estratosfera, però per sota d'aquests nivells, a la troposfera, és un contaminant molt tòxic i molt oxidant. Aleshores, és un contaminant que tampoc se sap ben bé com actua, diguéssim, que encara hi ha molts enigmes, però l'augment de la calor, el que sí que se sap és que provoca més generació d'ozó troposfèric. Aquest ozó troposfèric que genera a partir de contaminants que provenen, diguéssim, precursors, que es diuen, que provenen del trànsit rodat, de les indústries, fins i tot, diguéssim, d'entorns domèstics, i es provoquen quan es combinen els òxids de nitrogen amb els compostos orgànics volàtils. Llavors, amb aquests dos components primaris i l'afectació de la radiació solar, que com que, degut als efectes del canvi climàtic, està augmentant, diguéssim, any rere any, doncs és quan es genera aquest ozó troposfèric a la troposfera. I aleshores, en aquests nivells, és quan és tòxic i oxidant, tant per la salut humana com pel medi ambient. I quins efectes pot tenir per la salut? Bé, doncs, en funció una mica de l'exposició. Hi ha exposicions a curt termini, llavors a mig termini, a llarg termini, però bàsicament afecta el sistema respiratori, afecta la irritació de mucoses, també pot afectar fins i tot l'entorn cognitiu, i també afecta, bueno, afecta a les persones embarassades. Aleshores, té múltiples efectes, alguns d'ells també desconeguts, perquè, com comentava, és un contaminant complex, relativament modern. Aleshores, hi ha, en comparació amb altres contaminants, hi ha menys estudis, però sí que se sap que, per exemple, una dada esfereïdora que també emetia aquest informe d'Ecologistes és que actualment hi ha anualment unes 2.000 morts a l'estat espanyol degut als efectes de l'ozó, que això vindria a ser els mateixos pràcticament que amb accidents de trànsit. Per tant, és un problema de salut global. A l'estat espanyol és diguéssim, un problema molt important, i sobretot a Catalunya i a la Comunitat de Madrid, on és on se superen més els pics, diguéssim, a la temporada d'estiu, que és quan fa més calor, de tot l'estat espanyol. Gràcies, Sergi. Ens acompanya també la Gisela Torrents. Ella és ambientòloga, és tècnica d'injustícia climàtica de l'Observatori IDESC. Molt bon dia. D'aquí a dues setmanes es celebra la COP27. Justament avui hem conegut la notícia que s'ha batut un nou rècord en concentració de gasos d'efecte hivernacle, i a més l'ONU considera que fins ara no s'ha fet prou per aturar el canvi climàtic. En aquesta COP27, serà temps d'aconseguir alguna cosa? Clar, el problema del canvi climàtic és que les emissions de gasos d'efecte hivernacle, que suposava que havien de començar a baixar com a mínim a partir de l'acord de París, han seguit pujant, i és el que comentaves tu, no? Avui ha sortit un nou rècord. Aquests gasos d'efecte hivernacle, que són els que provoquen la crisi climàtica, segueixen augmentant, encara que estiguem fent acords, encara que estiguem fent... que tots els països estiguem d'acord amb una cosa, i per tant, bueno, el que estem esperant a la COP27 és que augmentin l'ambició dels països de reducció d'aquests gasos, de reducció d'emissions, i especialment, com que és la primera COP que es fa a Egipte des de fa bastant de temps, des de fet la COP22, que va ser just la següent de la COP de París, on es va firmar l'acord de París i es va fer Marrakeix, pues s'espera que els països del sud global, no, que són els menys emissors, els menys culpables i també els que pateixen més les conseqüències de la crisi climàtica, pues facin aquest sobreesforç, no, ja que es fa el seu país, de demanar, no, que ítems com, per exemple, l'adaptació dels països, la resiliència dels països, les pèrdues i danys, així com el finançament, pues tinguin com un espai més important a la COP, i per tant es puguin tractar aquesta injustícia social i global entre nord i sud. Doncs moltes gràcies, Gisela Torrents, ambientòloga i experta en canvi climàtic, i Sergi Cot, d'Acció Climàtica, d'Ecologistes en Acció a Catalunya. Doncs aquestes són, Gemma, les conseqüències d'aquesta calor prolongada en aquests mesos de tardor.
Molt bé, doncs, Sergi Molera, gràcies per aquestes dues entrevistes.